Quan vols fer recerca dirigida al malalt o recerca aplicada a l'entorn hospitalari és ideal, no? Perquè a part de tindre accés als pacients, que és molt important per intentar fer els assajos clínics, doncs tens la comunicació constant amb els oncòlegs que sempre dirigeixen i orienten correctament els projectes i les idees que puguis tindre. Has de tindre molt clar on estan les necessitats dels tractaments, quin tipus de malalt, quin tipus de patologia, en quin moment del tractament es pot intervindre. És prou difícil fer recerca aplicada com per a sobre tindre el luxe d'estar lluny dels pacients. Diguéssim que un virus és un activador del sistema immune molt potent, no? Que nosaltres responem als virus activant el nostre sistema immune de moltes maneres i per tant és una activació de molts elements diferents del sistema immune. Aquesta activació tan polifacètica que un virus fa no la pot fer cap altre reactiu. Normalment hi ha immunoteràpies molt més específiques o dirigides que activen un punt del sistema immune, que s'han aprovat, però que s'han vist insuficients, perquè el tumor és un microambient que inhibeix el sistema immune també de moltes maneres. És molt polifacètic, no? I per tant, quan solament actives un punt del sistema immune, el tumor sol adaptar-se i fer-se resistent, no? Perquè es modula, i com és tan polifacètic, amb la seva interacció amb el sistema immune, doncs adquireix una resistència. El virus, al tindre aquesta activació tan generalitzada del sistema immune, et dona alguna que cap altre fàrmac et pot donar, una activació molt més potent, no? Del sistema immune. Són virus que es fan selectius dels tumors, els injectem amb sang, els fem també selectius per la infectivitat, de manera que viatgen per la sang, troben les cèl·lules tumorals, amb una eficàcia encara avui en dia molt baixa, però aconsegueixen arribar al tumor i a partir d'allí comencen a créixer a dintre del tumor i canvien tot el sistema immune intratumoral. Treballem per millorar el targeting, el que és l'arribada del virus als tumors per via endovenosa, no? Perquè arribi a totes les metàstasis i quan el virus arriba es multiplica, treballem perquè el virus difongui dintre els tumors i després perquè activi el sistema immune i contrarrestar aquesta dominància dels antígens virals versus els antígens tumorals. La limitació més gran és la potència, diguéssim, és que els nostres virus arriben al tumor però arriben amb quantitats molt baixes. Després creixen, però creixen durant unes setmanes, diguéssim. Eventualment són eliminats pel sistema immune i per tant és un tractament també molt transitori. I l'activació del sistema immune, que com et dic és molt complexa, moltes vegades s'activa un sistema immune dirigit cap al virus, però no dirigit cap al tumor. Hi ha una forta resposta antiviral, però una fluixa resposta antitumoral. Per tant, aquesta immunodominància del virus és una cosa que també tenim que aprendre a corregir i que estem intentant fer projectes per pal·liar aquesta immunodominància, la resposta immune. La vam crear amb el Manel Cascalló i el Gavi Capellà el 2009, fruit de la necessitat d'anar a la clínica, no? Perquè havíem fet bastantes patents ja des de l'ICO, que havien sigut llicenciades, però moltes d'elles no van progressar a les companyies que les van adquirir
i va sortir l'oportunitat, a partir d'una patent molt concreta, d'intentar fer una empresa, no? I ens vam llançar. No? Vam recollir inversió, també dels familiars, amics, i després de Grífols, i a partir d'allí vam fer tot el que és els assajos clínics, la producció amb GMP del virus, i assaig clínic amb pàncreas, amb cap i coll, i amb retinoblastoma infantil, i recentment ha estat adquirida per Ceriva, per uns americans, i ara hem començat el fase 2 a pàncreas. Si aconseguim reproduir aquests resultats d'aquesta cohort amb màxima dosis amb el fase 2, realment sí que seria un resultat molt positiu que segurament arribaria a mercat i a comercialitzar, perquè l'esperança de vida d'aquests malalts es va allargar molt més temps del que s'esperava. No? Així que ja veurem, ara estem en aquest fase 2, s'han d'anar reclutant pacients i pacients, estem en centres sobretot a Espanya i als Estats Units, i de moment el reclutament va prou bé. Quan et necessites gastar 300.000 euros o 200.000 euros perquè un 10% dels pacients vagin bé, no és suficient, perquè estàs gastant 9 pacients perquè tu no saps quin és aquell pacient, a priori no saps quin és el que respondrà. Si aquest 10% tu poguessis saber per què va anar bé, doncs solament tractaries aquell, no? El problema és que no sabem per què de tant en quant algun pacient respon molt bé. I això sobretot té a veure amb la història d'aquesta malaltia, com ha evolucionat, quines característiques té a nivell del sistema immune, que fan que quan el virus comença a créixer dintre d'aquell tumor, aquell pacient el pot rebutjar. Aquell tumor i totes les metàstasis. I aquell pacient fa net. Per què aquell pacient? Tenia unes característiques al seu sistema immune i la seva relació amb el tumor molt especials que el virus ha pogut transformar, ha pogut despertar. No? Jo crec que sí, que és una mica estrany, que jo faig bastanta pollata, diguéssim. Hi ha moltes coses que m'agrada provar-les de primera mà. M'intento centrar molt en el que faig al laboratori, en coses que he fet sempre i que continuo fent, no? Perquè és com una mica artesania moltes vegades, que hi ha molts passos dintre un experiment que si no tens pràctica poden sortir malament, no? I pots arribar a una conclusió negativa massa fàcilment. No? També estar al laboratori et dona més connexió amb el reste de treballadors de laboratori. Vull dir que vius més a prop del centre de producció de resultats, no vius al despatx desconnectat, perquè des del despatx es pot curar tot, però des del laboratori és més difícil. Llavors hi ha grans projectes que són massa difícils de portar a terme.